explicar en què consisteix el projecte Prometeus. El programa Prometeus incorpora la idea d'universitat a l'imaginari dels joves. Té un impacte molt positiu pels alumnes, pels instituts i per les seves famílies i el seu entorn. Que és un molt bon recurs i és interessant que el màxim de joves possibles hi puguin participar. Garanteix que tots els joves accedeixin a la universitat. Los jóvenes, al inscribirse en el Prometeus, se comprometen a ayudar a los que vienen detrás. Yo pienso que es importante seguir estudiando porque es como la escalerita que tenemos para arriba, para llegar a algo importante en la vida a lo mejor. Yo no estoy muy decidida a lo que quiero, pero sí sé que quiero seguir estudiando. Quiero tener unos estudios superiores. A esta edad, que tenemos 17 y 18 años, es cuando más presión nos meten, diciendo, tienes que decidir ya lo que quieres en tu futuro. Prometeus, el projecte començarà a partir de l'any que ve quan entreu a fer els estudis superiors, quan entreu a la uni o a fer un cicle o així. Fem aquesta transició entre institut i universitat i quan us acompanyem més intensament és durant la fase universitària al llarg de tots els cursos. El programa Prometeus se basa en tres fases, digamos, de acción, una de motivación en los institutos, otra de transición en asesoramiento durante la fase de matriculación, solicitud de becas y otra de seguimiento universitario. I l'entrada, sobretot, és quan ja estan acabant el batxillerat, per poder fer tota aquesta feina de motivació i de generar expectatives per seguir estudiant. Avui també ha vingut la Dúnia, que és una noia que participa al projecte. Us vol explicar una mica cómo se va a preparar la SELE y algunos consejos sobre la SELE. Pues en mi caso yo empecé con Prometeus en primero de bachillerato. Tuve bastantes problemas, estaba muy perdida y bueno, Prometeus me ayudó, me orientó y me motivaron a que no repitiera curso. Esto no va de mejores o peores notas, aquí no hay ningún tipo de requisito académico ni de notas ni nada de eso, ¿vale? I quines són les premisses? Que tingueu motivació per seguir estudiant i us comprometeu a esforçar-vos amb els estudis. Jo ara mateix sí participaria per obtenir ajuda i més endavant oferir-la jo també. Entonces es un compromiso social bastante guay, porque te ayudan a la vez que tú luego ayudas. Hola, Saru, hola, Rafat. Ay, ¿cuánto tiempo sin vernos? Una tía te vi hace poco. ¿Qué tal, Rafat? ¿Cómo estás? Muy bien, ¿tú? Muy bien. La Saru. Tú ya estás graduado, ya eres un licenciado. Sí. ¿Tú? Bueno, graduado. A mí me falta el TFG y 3 asignaturas más. Sí, el quatrimestre que viene espero acabarlo. Sempre entre els companys sempre parlàvem de la universitat, de que no teníem diners, de que això, llavors, clar, va arribar aquesta solució i vam dir, i si nos apuntamos? O sigui, és que no pot sortir res malament. Ja tenim suficients traves econòmiques, familiars, socials, i que clar, ens va venir aquesta oportunitat a uns nois de primer de batxillerat del Raval, cadascun amb una història diferent, i ens vam mirar tots i vam dir, pues vamos. I tots els que volíem fer universitat ens vam unir. Ya es mi 5º año y el curso que viene será mi 6º. Haciendo mi carrera ya me ha costado con la ayuda de Prometeus, imagínate sin la ayuda de ella. No sabía que había becas que te daban acceso a la uni. Entonces, claro, yo pensaba, joder, tendré que pagar al año 2.500 euros, porque es lo que cuestan las carreras de ciencias, claro. 2.500. Además, yo voy a Vilanova y la Geltrú, que son 4 zonas, y para pagarme el transporte, el Prometeus me ha ayudado 100%, me ha dado una beca de transporte. Prometeus és important a la ciutat de Barcelona perquè et dona oportunitats a nois i noies de poder trencar aquell cercle de pobresa que sovint passa de generació en generació. L'accés als estudis superiors no és igualitari a tots els barris de Barcelona, ni molt menys. Sé que jo treballo en un institut dintre d'un barri amb desigualtats socials importants i això complica molt més l'accés a un ensenyament superior, evidentment. Cal dir que moltes vegades l'esforç de nanos que aconsegueixen arribar a la universitat amb aquestes condicions és molt més constant que d'altres barris que ja donen per fet que arribaran a la universitat abans o després. Si no hubiese entrado por Prometeus, puede que sí que estuviera en la universidad, pero no que estuviera tan bien orientado. Porque lo que pasa es que cuando tú entras a la universidad el sistema es muy distinto.
Y claro, fue también ahí un poco un alivio, que nos guían casi en todo, van de la mano con nosotros en todo este camino. A veure, jo els Prometeus, a tots els Prometeus, els veig com els meus germans petits i una miqueta com mi mateixa quan jo era més jove. Llavors, per mi, tots són com família. Sasra! Què tal? Quant temps? És que em sento a vegades de germana gran per ells. Per mi ha hagut un abans i un després en la meva relació amb el Prometeus. Els 2 primers anys no li feia gaire cas, perquè clar, a mi no m'anava bé als estudis, no em feia falta ordinador, tenia la uni prop, llavors no havia de demanar res. I sabia que hi havia companys que els estaven ajudant, però a mi no. Però el punt d'inflexió va ser la pandèmia. Llegó la pandemia, mi madre se quedó en ERTE, no pudimos pagar el internet y ni la luz ni la matrícula de la universidad directamente. Entonces el Prometeus dijo, epa, estamos aquí para esto. I jo vaig dir, Sasra, necessito parlar amb tu perquè m'he d'acollir a avaluació única. Vam quedar, vam parlar i ens van estar pagant l'internet fins que la cosa amb ma mare es va estabilitzar, que clar, va ser un alivio, ens van salvar. Beca de col·laboració. Sí, apunta aquí. Beca de col·laboració, UB. Llavors, és per diferents tipus de feines, per treballar a la biblioteca o potser a saló de cent, saps? Sí. Estan fetes aquestes beques perquè siguin compatibles amb els estudis. Ho has descobierto. Estan fetes pels estudiants. Clar, els estudiants no saben, és que busquen feina pels bars o per l'altre, que ja està bé, que no està malament. Però existeix aquest recurs però si tens a la uni, que està superbé i a la mateixa universitat. La tercera fase del programa Prometeus és la fase de la universitat. En aquesta fase els joves ja estan matriculats a la universitat i els acompanyem fins que acaben la carrera. Tots aquests joves reben un acompanyament i assessorament professional i personalitzat. Els donen suport per superar tots els problemes que puguin trobar. Si voleu, comencem la trobada i, com sempre, el primer punt de l'ordre del dia és seguiment dels joves Prometeus. El primer jove és de la carrera d'Enginyeria Química a la UAB i va fer el primer any a la UAB i resulta que li ha anat molt malament y ha suspès casi todas las asignaturas. Es raro que llegue hasta final de curso y no nos hayamos enterado. ¿Cómo es eso? ¿Qué ha pasado? ¿Por qué no ha solicitado clases particulares, por ejemplo? Jo crec, estic segura, que el tema de la virtualitat el primer any d'universitat aquí també passa factura. Explicaves, Sasra, que ell sí que s'havia esforçat. Ara el que caldria és que tingués un bon assessorament per la tria de la segona carrera i que poder alertar la universitat des del primer moment de, sisplau, el tutor que estigui al tanto. Gairebé suggeriria que algun dels tutors, voluntàriament pugui participar en alguna taula de seguiment. A part de conèixer el jove quan és el moment a principi de curs, després vegi que no se li està delegant una tasca, sinó que és una peça dins del conjunt. Jo crec que igual podem fer alguna sessió més amb els instituts i tal, perquè els alumnes averiguin millor els interessos que tenen. El proyecto Prometeus nació como respuesta a una necesidad que se detectaba en el barrio, que es que los estudiantes de los 2 institutos públicos del Raval, cuando terminaban el bachillerato, no se incorporaban a los estudios universitarios, por diferentes motivos, motivos económicos, motivos familiares, presiones de diferente tipo, falta de información, que los procedimientos son muy farragosos, etc. Así que nos dirigimos primero a los 2 institutos públicos, fuimos a hablar con las universidades y cuando tuvimos todo eso fuimos al distrito, se lo comentamos a la regidora le pareció fenómeno. El rol de Pla de Barris en el projecte Prometeus ha estat, per una banda, reconèixer aquell embrió i aquella essència del Prometeus inicial i, finalment, que els recursos econòmics destinats al projecte siguin recursos econòmics adequats tant en personal com amb ajudes econòmiques després per als nois i noies.
I va funcionar tan bé, va tenir tant d'èxit i tenia com tant de sentit fer-ho que es va decidir fer extensiu a altres barris de Barcelona on les circumstàncies o característiques socioeconòmiques s'assemblen molt a les del Raval, no? I d'aquí que s'implementés del districte de Sant Martí, Besòs-Maresme, Verneda de la Pau, i el districte de Nou Barris a zona nord, que comprèn Torre-Baró, Ciutat Meridiana i Vallbona, que són barris amb uns índexs molt baixos de persones que tenen estudis superiors. I penso que hi ha una voluntat política de que s'ampliï en altres instituts o en altres barris on també poden encaixar per les característiques d'aquests territoris, tindria molta raó el projecte. La trobada d'avui és la trobada d'acollida, tots vosaltres sou joves i que entreu a formar part de Prometeus. L'objectiu una mica d'avui és, primer de tot, donar-vos la benvinguda, començar-nos a conèixer una mica entre nosaltres i poder repassar algunes, potser, informacions acadèmiques, claus, pels que potser encara no ho teniu del tot clar. Avui és la trobada d'acollida dels nous joves Prometeus, és a dir, aquests joves que hem estat acompanyant durant tot aquest curs a segon de batxillerat, als instituts, i ara fan el pas o aquesta transició cap als estudis superiors. Farem una mica de repàs en aquesta fase de transició en què encara es troben de dates clau o processos clau que han de tenir en compte, i llavors també vindran alguns joves que ja formen part del programa per explicar una mica què implica formar part de Prometeus, com ho han viscut ells, la seva experiència a la universitat. És un moment molt especial, perquè és això que veus tota la feina que durant el curs s'ha anat fent i com hi ha una nova fornada de joves que tenen ganes de formar part de Prometeus. Quins consells els hi donaríeu? Yo aconsejaría no tener mucha preocupación en ello, porque esa presión de acabar en los 4 años es malo. Ir tranquilos, no tengáis miedo si no es al final la carrera que os gusta, el año siguiente podéis cambiar. Un año pasa muy rápido y si en ese año te das cuenta de que esa carrera no era lo tuyo, la vida sigue. Exacto, la vida sigue, haces otra carrera, hay muchas opciones. Tampoco es que si eliges mal una carrera se te va a acabar la vida. Tienen que ir muy tranquilos al primer año porque el primer año es bastante determinante si esta carrera te va a gustar o no. El último mes de mi vida me he matriculado en la universidad, he hecho la selectividad y es el mes como más decisivo de mi vida. Prometeus a mi m'ha fet obrir una miqueta els ulls que a vegades sí que necessitem ajuda. És que m'han ajudat una mica en tot, a l'hora d'escollir què he de fer, a aclarir els meus dubtes, amb els diners li puc dir normal i m'ajuden amb el que puguin. Són joves amb moltes ganes de continuar estudiant i que alguns d'ells no tenen les coses fàcil, persones molt lluitadores per tirar endavant. Això és la fitxa d'inscripció, conforme vosaltres signeu que entreu a formar part del programa i això també comporta uns compromisos. Com a participants us comprometeu a respondre al seguiment, a l'acompanyament, a anar venint a les trobades que anem fent. I un dels compromisos que també veureu que surt és el que es diu el retorn social. Prometeus té la capacitat de transformar l'entorn i està transformant. Els joves Prometeus, és cert, reben suport, però a la vegada donen molt més suport a altres joves. Igual que vosaltres aneu rebent com tot aquest acompanyament, vosaltres us comprometeu a retornar o al barri o en el projecte, una mica tot això que esteu rebent. Per això, per exemple, ells 3 són avui aquí i això seria com un exemple de retorn social. Tots aquests joves estan connectats a través d'un grup de WhatsApp. Té un problema un company i hi ha 64 joves allà que estan disposats a donar-li suport. Ferran, buenos días. Mira, estoy preparándome los finales y esto. Estaba haciendo, si te fijas en el ejercicio 1, en el apartado C, me he quedado aquí, no sé cómo hacerlo. Ferran es mi mentor. Al principio, cuando tú acabas bachillerato, te dan la opción de si tú quieres un mentor. Yo lo que no me esperaba es que iba a ser de mi misma carrera y en la misma universidad. Hola Guadalupe, ¿qué tal?
¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo llevas lo del cambio de la uni al final? Creo que lo llevo bien, sí. Bueno, más o un poco menos. con dudas, pero por eso te quería preguntar. Mira, si quieres quedamos un día de estos y te digo qué profes no elegir. Vale, te cuento, hay dos formas de hacerlo. Una que es así más directa, que yo la que aprendía de ti, son 2 componentes solo, o sea, no hace falta que hagas determinantes ni nada. Ah, mira, pues esa forma no la sabía, de nuevo salvándome la vida. Muchas gracias, Rey. Tener a alguien que está haciendo tu misma carrera, que está en la misma universidad que tú, como que te da esa soltura, te da esa tranquilidad de que puedes preguntarle cualquier cosa i ell te va respondre con certesa. No hi ha cosa que facin que no m'apunti, m'apunto a tot. I és això, però no perquè ells m'ho demanin ni perquè estigui obligada, és perquè realment em van ajudar moltíssim i jo em veig en l'obligació moral de tornar-los el que està a les meves mans, que és fer conferències, que és anar a instituts a parlar amb joves, que és ajudar, que és parlar amb companyes que es volen canviar de carrera, poques coses que el que està a la meva mà. Pero de nada, la filóloga. La filóloga, niña. Primera universitaria de la familia. Muy orgullosa, la verdad es que sí. Muy orgullosa. Primera, ¿eh? La primera universidad, sí señora, en toda la familia, no es que de los que conocemos, los más allegados, eres la primera. Sí, sí. Con mucho el TT. ¿No te sientes importante? Me siento importante porque mis primos seguirán mis pasos. Pero el TT, bueno, de la familia directa, tú. Ser ejemplo para mis primos, para la Chloe y para el Nil. Pues sí, que yo seguro que irán a la universidad, seguro. Clar, he crescut en un ambient no universitari, o sigui, soc la primera de la família Rosell Varela en estar a la universitat. Molts dels joves prometeus són els primers en les seves famílies i en les seves comunitats en anar a la universitat. Llavors, estan convertint en referents per les seves comunitats. El mismo nacimiento del proyecto Prometeus es para atender a una necesidad del barrio, no exactamente de los estudiantes. Los estudiantes son beneficiarios, pero el beneficiario final és el barri. Elles tenen aquest poder transformador de ser referents, de dir, són persones a vegades que tenen tantes dificultats, o sigui que ho tenen tot en contra i venga, i pum, intentar-ho i esforçar-me i perquè jo vull, i llavors sí, el poder transformador diria que és d'elles, no? És que mirant els prometeus i l'èxit que estan tenint em fan sentir orgullosa. I veig canviant les tendències, veig trencament de barreres i això veig molt potent. El futur del projecte Prometeus és poder ampliar-lo a més instituts i esperem que això acabi sent una taca d'oli, però la taca d'oli no només està en que hi hagin més instituts, sinó també que en els instituts hi hagin més nois i noies que en les seves expectatives hi hagin a la universitat. El proyecto Prometeus en el Raval es un proyecto en el que creo muchísimo, pero que es que además creo que es la clave. No creo que haya nada más revolucionario en este mundo que conseguir que quienes no tienen acceso a los estudios tengan acceso a los estudios.